Montfort. Pepe Montfort, que ho va fer el Duende. Dani, claro, Celestí. Però és històric. Perquè nosaltres som una part d'alguns cursos d'una escola de quan érem xicotets. I fa molts anys que no ens veiem. De fet, mira, ell era el nostre mestre, el de la barbeta, el Llorenç. I, per exemple, jo, Jordi, el d'ací, l'amo d'ací, doncs feia 30 anys igual que no el veia. Veig les coses que passen quan... Sou la gent de l'escola. Som dos cursos diferents, però que teníem molta relació. N'hi ha que érem, per exemple, el nostre era el nostre mestre, xicotets. Sí, molta sort van tindre de tenir-lo, molt bon mestre. Bueno, és que tinc un duende que m'ajuda. Anem a fer-lo així i després el repetirem ara. El duende? No, però el duende està per ahí. I lo que faig falta. Que està per ahí com per los sorprendents, ¿sabes? Vale, Mónica, agafa. És que tinc un duende que m'ajuda a fer truc. Sol estar per ahí, mira. Pep? Mira, viene así, el duende. Anem a agarrarlo, búscalo, viene así. Pon la camareta ahí. Yo creo que está así. Pon la moneda ahí, ahí la muñequeta. Ahí, ahí. Que mono. Mireu bé que el duende li agraden molt els dinerets. Era el que m'ajuda a fer trucos a mi, per lo menos que es manifeste. Ojo, mireu ahí que sí serà un segundo més, que ja és hora d'anar-se'n a dormir. Mireu ahí, mira, veure. Mira, mira, no perdeu la vista. A dormir, que se'n vagi a dormir. Mira que fort! Perfectament. En sèrio? El trauran els programes de parapsicologia? Perfectament. Però jo l'he d'analitzar primer, Ara en arribar a casa m'ho posa 1, 2, 3... A veure el grafiti este, que guapet.